Només en 2022 Ontinyent va registrar més de 200 infraccions per mitjans cibernètics. De segur que en alguna ocasió has rebut algun missatge electrònic fent-se passar per la teva entitat bancària. Avui Ontinyent en Viu vol saber quin ús fas del món cibernètic i si has sigut víctima d'alguna d'aquestes estafes. Els temps canvien, els costums també. Les noves tecnologies i la gestió electrònica s'han convertit per a molts en un aspecte comú en el dia a dia, sobretot entre la gent més jove. Transferències, Bizum majoritàriament i a banda compres online. Mire si he rebut diners, mire els comptes, gestiono quant de diners tinc i a final de mes fas les transferències per a pagar les coses i ho mires un poquet de tot. I encara que cada vegada són menys, alguns prefereixen continuar fent-ho com sempre, anant personalment a les seues entitats financeres o altres organismes i administracions. Pense que mentre estan els bancs, si puc anar jo a fer-ho a mà, m'agrada més que mòbil. Transferencias y todas esas cosas no he llegado todavía ahí. Però de la mateixa manera que la ciutadania s'adapta a les noves tecnologies, també ho fan els delinqüents. En Ontinyent, la cibercriminalitat ha crescut un 154% des de 2019. Concretament, durant el recent any es van dur a terme 229 delictes cibernètics, dels quals 209 corresponien a estafes informàtiques. Qui no ha rebut un SMS fraudulent d'un banc que fins i tot no és el seu, o un email de correus amb un paquet que no s'espera. Sí, constantment. Però ja com saps del tema directament, fiques spam o borres el missatge i ni siquiera entres al missatge. Moltíssims. Jo, de fet, quan envien algo que no sé, no obrir res. Sí, sobretot d'Amazon, si no ens dones la teva informació, el teu paquet no plegarà o coses així, quan mai he demanat res. Pero no lo sabré, porque he oído que hay muchas estafas en eso, entonces si quiere algo Hacienda, el banco, o que me lo digan por carta o algo así. Per tal d'evitar aquest tipus de delictes cibernètics, és important tindre en compte aquestes directrius. Fer ús dels canals oficials, accedir sempre al compte bancari des de la web o l'app de l'entitat, mai a través de cap enllaç. No facilitar mai les claus d'accés, PIN o número secret a ningú. Només la persona usuària ha de saber com accedir a la seva banca electrònica. Desconfiar de missatges urgents o amenaces de bloquejar comptes o targetes. No deixar-se atraure per promeses de premis o ofertes especials. Davant qualsevol sospita, no ferir cap informació per telèfon i acudir a l'oficina de l'entitat de manera presencial. En els pròxims anys, els mitjans cibernètics i informàtics aniran guanyant més espai en el nostre dia a dia. Us hem donat uns consells per evitar ser víctima d'aquestes estafes. Encara que sembli evident, no està de més ser previngut.